L'acord que s'ha signat avui és un codi de conducta o codi de bones pràctiques, i aquest codi de bones pràctiques sempre normalment van una miqueta més enllà de les normatives vigents i té dos aspectes molt importants que creiem que s'han de destacar. El primer aspecte és que a partir d'ara aquestes màquines de vending d'alimentació posaran els al·lèrgens, que aniran amb un codi QR en el qual el consumidor podrà tenir tota la informació respecte als productes que allà es venen, i en segon lloc també és molt important perquè donaran el tiquet que fins ara no es donava, per tant, aquell element que és necessari per fer qualsevol tipus de reclamacions.